Hola, en aquest vídeo explicaré com instal·lar el Jupyter sota Windows. Llavors, l'instal·lació és molt senzilla perquè simplement en terminal o pantalla de símbol de sistema cal fer pip install Jupyter i ja està. L'únic que hi ha un detall molt important és que per fer la instal·lació correctament cal executar el CMD, el símbol de sistema, cal executar-lo com a administrador. I això com es fa? Doncs d'una manera molt senzilla. Vas a l'inici, busques CMD i quan t'aparegui aquí no fas clic directament, sinó que amb el ratolí el selecciones i amb el botó dret selecciones Executa'l com a administrador. D'acord? Llavors, et demanarà el nom d'usuari i la contrasenya. I en aquest moment ja l'estem executant com a administrador. Per tant, podrem instal·lar paquets, etc. i fer instal·lacions. Llavors, un cop instal·lat, simplement escrivim pip install Jupyter, d'acord? Fem clic i si tot funciona correctament el descarrega, les dependències que pugui tenir, l'instal·la i si no surt res en vermell en aquesta pantalla, en principi voldrà dir que funciona, que s'ha instal·lat correctament. Si us dona algun error, el més probable és que no hagueu executat correctament el que és la pantalla de símbol de sistema, el CMD del command com a administrador. Llavors recordeu això d'anar a l'inici, buscar el CMD, seleccionar el botó dret del ratolí, executar com a administrador i ja està. Bueno, mira, si s'acaba això, ja està executant, no hi ha res en vermell, fixeu-vos que descarrega, executa les instal·lacions, etc. A veure si triga una estoneta, a veure si finalment ens dona. Ja està, tot és successful, no hi ha res vermell, doncs ja tenim instal·lat el Jupyter. Ara en un proper vídeo us explico com executar-lo sota Windows. Vinga, fins ara.